per ser-hi i per fer-ho. Gràcies. Gràcies perquè amb la vostra implicació, professionalitat i compromís, tenim un dels sistemes d'execució penal més garantistes i exemplars de tota Europa. Gràcies per no deixar mai d'aprendre, de formar-vos, de compartir coneixement i de treballar incansablement per la millora dels mètodes que rehabiliten persones i enforteixen societats. Gràcies per salvar vides, per ser valents, per adaptar-vos a les adversitats i per ser àgils assumint riscos inevitables. Gràcies per evidenciar que la presó no és l'única manera de fer justícia i restablir el dany. I per demostrar que tot ésser humà mereix segones oportunitats. Gràcies per posar la víctima al centre, per tenir-ne cura, per donar-li suport i per treballar evitant que n'hi hagi de noves. Gràcies per treballar en xarxa, per fer equip amb tots els professionals que participen en l'execució penal, per sumar iniciatives i per fer comunitats més segures i més obertes amb la vida a l'exterior. Perquè aquesta és la vostra tasca i també el vostre compromís. Refer biografies, millorar vides, esmenar finals, rehabilitar persones i reinserir-les. Perquè és així com contribuïm a fer un país més social, més segur i més just. Perquè és així com hi guanyem tots. Per ser-hi i per fer-ho, gràcies.